per avui. Anem a parlar de curiositats del temps durant aquest confinament, no, Àngel? Sí. Bueno, curiositats, més que del temps, estaríem parlant quasi d'astronomia, no? Que és el que ha passat una miqueta aquests dies, que la gent ha tingut més temps, ha hagut menys soroll i menys contaminació lumínica. I, bueno, han passat una sèrie de coses que són majoritàriament fenòmens naturals, explicats per la ciència, però que han portat lloc a confusió moltes vegades. Per exemple, el primer que tenim ha sigut la presència de Venus molt prop de la Lluna, però ho hem tingut durant moltes nits, i que això ha provocat un gran al·lut, no? Un gran allau de vídeos de gent que intentava enfocar en el mòbil i, claro, al final els mòbils tenen la qualitat que tenen, la gent els confonia, que si era un ovni, que si era... Al final resulta que estem parlant de Venus, no? Llavors... És el que estem veient en pantalla, el que estem veient en pantalla ara, no? Exacte, sí, sí. Una altra de les curiositats, i és que les tres superllunes que teníem que veure durant el 2019, durant el 2020, ja les hem vist. ¿Vale? Han sigut el 9 de març, el 8 d'abril i el 7 de maig. ¿Vale? Han sigut superllunes un 7% més grans i un 15% més brillants. I ara ja ens tocarà esperar fins al 2021 per a veure les pròximes. I tot això ho hem tingut pràcticament durant el que és el confinament. Molta gent també ha fet molts vídeos i fotos. Ens ha passat l'oportunitat de veure superllunes en guanya. Bueno, sí, suposo que temps hem tingut, eh? Això segurament no m'ho ha faltat. Sí, no, això seguríssim. Bueno, esta ha sigut molt interessant, perquè, a més, aquesta curiositat l'han tingut durant el confinament i la continuarem tenint durant gran part de l'any. A veure, segurament heu sentit parlar de los satèl·lits Starlink. Són un llançament que va començar el 2019. Portem aproximadament uns 420 satèl·lits llançats a l'espai i encara en queden molts més perquè tenen que llançar fins a 12.000 satèl·lits. Aquests satèl·lits estan pensats per a millorar la qualitat de la connexió a internet a nivell global. Què passa en aquests satèl·lits? Pues, bueno, que han sigut un espectacle perquè durant els llançaments i un període de temps bastant pròxim al seu llançament, han vist aquesta imatge que veieu en pantalla, que és com un tren de llums, que, bueno, pues podeu imaginar pues, la gent que no sabia de què es tractava, ja, això ja no era un ovni, això ja era una flota d'ovnis que venia cap a la Terra, no? Que era una cosa sèria. I, bueno, en realitat té una explicació molt lògica, perquè, a més, si mirem la següent imatge, és un portal web que es diu Finstarlink, i està bé perquè aquí tothom, ficant les coordenades o ficant el nom de la ciutat on vivim, podem saber quan... ¿Vale? Quin dia i a quina hora exacta se poden veure aquests satèl·lits. Cal tindre en compte que han hagut 7 llançaments i que no és el mateix veure el primer llançament que l'últim. ¿Vale? Si mirem el primer llançament ja té una dificultat de visió molt gran, però en canvi l'últim encara se veu amb bastanta proximitat. I la bona notícia per als que els agrada veure els satèl·lits, no tant per als que els agrada observar el cel, perquè hi ha moltes queixes de la luminositat que provoquen i la interferència que fan quan estàs mirant coses naturals, però bueno, la notícia és que a principis de juny hi haurà un nou llançament i això farà que puguem veure de nou este tren tan espectacular. Epa, perdó. Tranquil, cap problema. Són coses del directe. Sí, sí. Farà que puguem veure de nou este tren així tan espectacular, no? Des de prop. De fet, ara mateix estem veient la pàgina aquesta en directe, que l'han pujat en pantalla. A part d'això, t'he de dir, no sé si ho sabies, però la NASA, al seu perfil oficial, va publicar una imatge de la qual encara no n'ha tret conclusions, que sí que era un ovni, que no tenia res a veure amb això. És una qüestió que potser més endavant podríem analitzar. Bueno, és que no és ni una. És que n'han sortit durant el confinament, cal dir que, a veure, mira... No m'agrada molt profunditzar en aquests temes perquè ho desconec totalment, però sí que és cert que hi ha una quantitat de vídeos espectacular. Hi ha moltíssims vídeos, moltíssimes imatges que segurament algunes seran fakes, d'altres seran reals, no se sap. Però sí que és cert que han publicat ja com a un cas verídic que han reconegut que es tracta d'un objecte volant no identificat. Sí. Caldrà estar pendents i l'última curiositat crec que és que són els sons que vam sentir al cel durant molts de dies, aquest confinament, no, Àngel? Pues sí, anomenats per la ciència cielomotos. Bueno, és una explicació científica que no ha convençut a tothom, ja que és una explicació que ha vingut molt recentment. És algo que se suposa que és un fenomen natural que hauríem d'haver escoltat durant tota la història, no? I, en canvi, pues, bueno, podria ser que per el confinament, per el que provoca això, que hi ha pues, més silenci, menys contaminació sonora, no?
Podria ser que això hagi fet que la gent hagi pogut gravar en els seus dispositius mòbils tantes vegades aquest tipus de sons. Bueno, l'explicació científica el que ve a dir és que això es tractaria del xoc entre masses d'aire a diferent temperatura. De la mateixa manera que tenim xoc entre plaques tectòniques a la Terra i provoquen terratrèmols, doncs, bueno, els cielomotos serien el so que provoca la dilatació de l'aire, ¿vale?, i contracció al moment d'aquestes masses d'aire a diferents temperatures. I, bueno, doncs és una explicació que és en el que ens hem de conformar perquè no n'hi ha d'altra a nivell científic. I, Àngel, ja se'ns acaba el temps, hauríem de passar ara sí a la previsió meteorològica per als propers dies. Ara bueno, m'ha recordat al moment, no sé si miraves Polònia TV3, quan Tomàs Molina deia anem a passar la previsió meteorològica per als propers dies, aquell to que fica ell. Sí, sí. Bueno, és tan divertit. He sigut mai un bon imitador, però bueno. Pues a veure, és que la previsió esta setmana hi ha molt poqueta cosa a dir. És, pràcticament podríem resumir-ho en que tindrem un temps molt estable, tindrem sol. Potser dijous al matí una mica de nuvolositat, núvols baixos sobretot a la costa, però que es desfaran ràpidament. I a partir de dissabte tarda o sobretot diumenge sí que tenim un augment de la nuvolositat que en principi vindria sense precipitacions, però ja de cara a divendres ja faré una actualització d'això perquè podríem tindre alguna sorpresa diumenge de tarda en alguna precipitació aïllada, però bueno, sense importància. La cosa s'animarà més ja de cara a la setmana que ve, que tenim una vana peninsular que encara no sabem a on afectarà i, per tant, haurem d'estar pendent dels models. Per tant, este cap de setmana podrem anar a la platja o què trobes? Bueno, sobretot podem anar a la platja hasta divendres assegurat, ¿vale? Des d'ara hasta el divendres assegurat. Dissabte, diumenge, també, si no t'importa tant, ficar-te moreno, claro, perquè el sol ja no estarà tan present com estos dies. Al cap de setmana augmentarà la nuvolositat una miqueta. Fantàstic. Doncs, Àngel, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Estret de Magallanes. Ens veiem ja de cara a la setmana que ve al plató, eh? Ja de manera presencial, mantenint les distàncies, però ja ens podrem veure. Ah, això estirà millor. Moltes gràcies. I de tu, Àngel, de la Ràpita, ens n'anem cap al Perelló, on tenim a Rafael Múria per seguir parlant, no tant del temps, però sí de medi ambient. Rafael, molt bones, què tal? Benvingut a l'Estret de Magallanes. Hola, bona.